Adichat a tutti e a tuttes, benvenguti nella nostra emissione Caricar, où abbiamo l'escadenza d'esta arqueuts del museo Fenai au Code Ville de Rudes en Abairu, lo museu carquei per la collection de peires lebades et objectes du quotidien du peuple de Rouergue datant du néolithique. Oui, qu'em donc en compagnie du Sénatou, membre du groupe Les Indépendants, République et Territoire et conseiller départemental d'Abairu, Alan Marc Adichat. Adichat, bonjour. Bonjour. Donc, augan que celebraram le centenari de l'armistici aquesta dimenjada, mais aquest eveniment que estu entecat per paus du president Macron, per tocan au Maricau Petain, so que pensat d'aquestes per paus? Jo crec que els francesos, mai d'acord, els medias, aimu les polèmiques, perquè el president ha volgut presentar una realitat històrica. Petain, la Première Guerre mondiale, et Pierre Plasegur, ce que fa pendant la Segona Guerra, que és pas admissible. Donc, a cosa que est difficile, mais jo ai m'orgull perquè si en Abairu dire que és un personatge que hauria pogut ser maréchal, el també, et que s'appelle le général de Castelnau, de Santa Frico, qui a 3 rols que són estats tuats pendant la Primera Guerra Mundial et que hauria degut ser maréchal. Mais per des problemes políticos és pas estat. Et donc, hi ha aquí des historians que volen que aquella memòria del general s'ha reconegut per això. És per això que jo, Petain, ho sabem totes, hi ha pas mai moyen de s'entendre sur aquell aspecte, mais polèmic o pas, això m'interessa o pas. Jo, el que m'interessa és de veure que hi ha pas cantes d'homes que són estats tuats pendant aquella guerra. Sobretot que n'est pas le primer président qui a tenu tau per paus, le général de Gaulle qui avait fait les médiches remarques en les années 60. Mais les Français ont eu un problème avec leur histoire. És per això que a cada cop jo crec que els presidents que coneixo pas, mais mettre els pes aquí dins l'història de França, o cada un a son sentiment, és que és difícil, tant hauria valgut per ell anar pas sur aquell circuit, perquè és que és de trop agut per cada un de francesos, per això fa plasegur els medias aquí se regalo, se carro de parlar d'acord, però per jo és pas que és tan important que això. Jo el que vegi és que més d'un milió de soldats francesos són morts aquí, que seran totes en les cerimonies dissabte i diumenge, perquè n'hi ha que fou l'11 i l'10, perquè serà più facile per a veure els diputats, els senators, e donc seran el més possible dels vilatges. Donc, canviam de subjecte, tout estem dans l'actualitat, la hausse du preu de l'essència. Donc, le govern que prevet una hausse enquer de les taxes de l'essència i du diesel de 2019. Ets d'acord amb aquesta mesura? No totalment, perquè jo so que això vol dir que quan havent aquí un governament que parisien, où il n'y a pas force de ministres qui sont de la province et qui pourraient dire que nosaltres, per nosaltres, que cadascun prenen la voiture per anar d'un lloc a un altre lloc, és que és difícil, és car, mai car, i doncs hi ha qui aquí que va pas. I car jo just
aprofitar d'haver aquell utis que és la fiscalitat per baixar quan els presos mundo, per haver un pres de l'essència que chaque abordable per cada un. E ha anat manifestar o 17 de novembre. Non savi pas se manifestarai. Ho apelat a manifestar com Jean-Luc Mélenchon. Non pas appelar a manifestar, mais jo comprenc aquí la colère de totes perquè a fa veure un cop de mai que el president que diu anant governar d'un altre viatge i tot això és de la comunicació i se veicula aquí que fa com nosaltres e non pas millor que nosaltres, escuto pas. Escuto pas. És això el problema amb els francesos. És que su demoro creixi a París, escuto els tecnocrates que són a l'entorn dels ministres i hi ha pas cap d'escuto i és això que va pas ara. És per això que la popularitat del president baixa cada zona. Donc, passam a dar a Laha Benalla, donc verdaderament la primera crisi mai do quinquennat do president, que podem dir que Camus dysfonctionnement de l'Estat. Haverá a déjà consequències sul quinquennat do president, sus la sua politica? Io credo che era la prima crisi verdadeira. A cospage una fa d'estat. Eu sui a la Comissió de les Lleis i doncs eri a la Comissió d'Enquista. És per això, però a veure così l'executiu ha telefonat, el president Macron ha telefonat a Gérard Larcher. La ministra Nicole Belloubet ha dit de la premsa que allò feia atenció cada un a son domeni de competència. Ho sabem tot això. L'executiu d'un costat, el legislatiu de l'altre. I nosaltres volem pas a veure l'executiu. I això fa veure que se Benjamin Griveaux també ha dit ces causes. Donc, el president Macron, Madame Belloubet, que totes són inquietats per això, vol dir que quan? Vol dir que el president n'a pas fisença dins ce que existeix déjà. És a dir que havent a l'entorn del president els gendarmes, els policies, dans le GSPR, el grupament de seguretat del president de la República, i això existeix d'en pied tot sol. Donc, hi havia pas besoin de fer dins quelqu'un mai aquí, perquè nosaltres el que ens interessa és pas de veure que un cop que el president és estat elegit, és el president de totes. I doncs, el que nosaltres ens interessa al Senat és de veure la seguretat del president. És per sa seguretat. I doncs, hi havia aquí un monsieur Benalla, 26 anys, que era tots un costat i que els policies, els gendarmes del GSPA se demandaven cada cop perquè era aquí. I doncs podia essere dangerós perquè avere qualcun que és pas policia o gendarme a costat de lungo del president podia essere dangerós. És per això que abbiamo fatto aquella inquista, comissió d'inquista. Donc la commission qui a commencé le 24 de juillet, si je ne m'engane pas, que s'est acabada a començar le mes d'octubre. És pas encara acabat, és a dir que és acabat per això fa, però el rapport serà après les festes aquí de fi d'annada. El president ens ha dit que se sortiria. Que volevi parlar de la vostra intervenció au Senat au mes d'octubre per tocant au pastoralisme i a les ataques dels lups sous trupets. Donc, avete parlat de l'inconsciència de l'Unió Europea per tocant a aquest subjecte, per a que diuen que poden cohabitar els trupets i els lups. La cohabitació és possible. Per què? Hi ha més de 100 anys que hi ha pas mai de lups en Avairu. S'han estat classat al patrimoni mundial de l'UNESCO
avec le pastoralisme. Sud à Bayrou, Lugero, et une partie de Tabé del Gard et de l'Erau. Per haver de pastoralisme, cal haver de pastres et de fedos, que surti din la jornada. Donc, a els lups, a cop pauso de problema. Haben ajudos aí pas cantos d'atacos de lups e de fedos que són mortos, d'en piei 3 o 4 anys. A cop pas anar. E per canviar les causes, que són força tecnocràticos, car jo canvia un pau la convenció de Berno sur les espècies que són en danger. De lups, n'hi ha un pau per tot ara. Hi ha de les Pirinees, n'hi ha en Itàlia, en Romania, en les Alpes, e ara en el sud del massif central. Donc, avem pas besoin de lups e cregi que ara cal veure, perquè hi ha les històries un peu tècniques de tir de defensa i tot això, no volem pas de lups, e siguem totes aquí ensemble, amb José Bové, amb Arnaud Viala, que m'ha succedat a la Diputació, jo e d'altres, totes aquí, totes partits confonguts per dir no en volem pas, perquè això va comprometre la biodiversitat. Havent cada nado de visitors que venen aquí del Danemark, et tot això, que venen fotografiar les orquídees, que són polides com chacun sait. Et donc, amb el pastoralisme en danger, haurem pas mai tot això, aquells paisatges que són coneguts en el món entier, donc amb el lup això se va acabar. Donc, n'avem pas besoin de lup. Il y a eu subject també qui est caut, que podem dir caut en Biar, enfin, dans los Pirineus, que est la réintroduction de l'ours. Avec en vez de partager le vostre avis. Alors, jo coneixi pas trop, mais he vist que dins les associacions els dos subjectes eren metuts ensemble. Et donc, quand s'han anat a Bruxelles, amb els diputats, a l'invitació de José Bové et Michel Dantin, le patron, le commissaire européen à la diversité biologique, à l'écologie, ne savait pas tout à coup. Et c'est-à-dire que nous sommes mainats qu'aquel type plus sympathique, de fora d'accord, era pres a partir per totes perquè jo ne sabia pas que els lups podien empatxar la biodiversitat. Hi havia el problema també dels ursos. I doncs, jo crec que aquesta reunió a Bruxelles és estat important perquè me sembla que après hi ha tot una presa de consciència que podem pas tots governar d'en pied Bruxelles et dire perquè això alimenta après el populisme. Donc, cal escoltar un peu ce que se fa, surtout quand sont totes a mas, totes ensemble, aquí, la dreta, l'esquerra, els ecologistes, totes dient la même causa. Donc, per lups, hi ha una diferència un peu amb els ursos, ho sabi. Mais donc, una presa de consciència, crec que hi és ara. Bon, senyor Marc, avets déjà vist aquest document? Oui, d'accord. Ou pas? En fait, qu'il y a eu une réponse du candidat de l'époque Macron à un questionnaire qui est soumis par fédérations et organisations occitanes. Jo espero una causa. Espero que en defora de les grans declaracions de la comunicació, perquè pel moment és això, hi haurà d'actes forts, importants per les llengües regionals. Perquè n'avem pas besoin de proclamar en defora de la França que cal salvar
la lingua francesa, sono d'accordo completamente. Ma di la nazione, la lingua francese, e io l'aimio, come la letteratura, la storia e tutto, ma io també, che conta che è importante, forse importante, sulle lingue regionali. E a co deu non pas demorar e dire che cal che demora, cal fare chi con mai, cal avere un politico attivo. Vraiment che si engage donc si engage mais per il momento hai pas visto. Voilà, che è favorevole per le politiche linguistiche. Ciò che per il momento di ciò che fa al governo fa un politico, ciò che vedi per le svilos e per la regione parisienco, perché hanno messo l'accento per Gran Parigi, sono d'accordo, ma cal vedere també che hi ha la maggiorità dei francesi che demorano, che abitano in Provenza e che dunque hanno la Francia, ma hanno també la cultura. E la cultura è també le lingue regionali. E ecco è che con che hai modo di vedere. Io avevo preparato una proposizione di lei sur due aspetti. L'aspetto, il primo è l'insegnamento, perché il y a tutto un incaro di docenti rispetto ad accademici che frenano, che vogliono avere delle sezioni bilingue, di sensibilizzazione all'Occità, perché sono incaro jacobì. E è mai d'accordo avere també alla televisione, donc la televisione pubblica, un peu de temps che seria obligatoriamente cagnon de lingues regionals destinat a les lingues regionals. Perquè sur aquells dos circuits és possible de fer una preposició de lei, ma vegi aquí que al Senat d'un costat e de l'altre, esquerra o a dreta o al centre, això fa pas l'unanimitat, mais usualment havent des médias comme vostre aquí che fa un treball, mais io sono pla ce que disent aquí Macron ou la République en marche, io spero aquí qui compte de concret aquí. Et peut-être assis sous plateau de Doctele, de Carecar, vous engagez à parler, à tourner à parler de la langue de la occitane au Sénat? Ho facem, la meva proposició de llei ha pas pogut prosperar, si volés, perquè hi havia posicions, perché hi ha encara che su degli storti vieglios aquí a me è cosa pas important. Io sono, come sapete, engaggiat aquí de sus e pla segur ho farai, cada cop che podem amb els altres col·legues aquí. Ma sempre nombrosos, atenció. Ma ens de defendre les llengües regionals e poder ser sì. Abbiamo pas besoin di dire che in deforo della Francia cal salva la cultura francese e in de dins de la Francia cal pas salva les lingues regionali. Se io pas ho eren, dunque ho sui. D'accord. Bon, che vedi che lo subject è importa era. Bon, merci segnale Marc, merci d'aver acceptat la nostra invitazione. Merci a voi e al cop che ve. Merci d'aver seguit la nostra emissió Carecar, que dici au cop qui vient a dixats.